encontre especial aquest, ens agrada, perquè, clar, els petits han fet Quinta de Beethoven. Estan fent Quinta de Beethoven. Quinta de Beethoven per ell és un, com un recull del que necessita explicar, no? N'hem parlat molt amb ells en els assaigs, que Beethoven és algú que necessita molt que se l'escolti. El missatge en si és tan bàsic, és tan essencial que el repeteix fins que queda clar, no? Aquesta insistència, aquesta necessitat de ser escoltat, ens parla molt de Beethoven, ens parla de la seva manera de concebre el món i de la seva manera de pensar. I, en certa manera, amb la tercera de Mahler passa una cosa semblant, només que en el cas de Mahler és deliberat. O sigui, Mahler va planificar una cosmogonia, o sigui, ell volia fer una descripció de l'univers, per un costat, i de la història, per un altre costat. La seva música crec que és ell, és la seva vida. I justament el que viu en cada moment de cada obra, perquè cada obra és molt diferent. Jo crec que no tothom li arriba en el mateix moment, però sí que sé que hi haurà com punts de Mahler que perquè sí hi haurà com algo que m'emocionarà. I suposo que espero això, no? Aquests moments d'invasió emocional, no? Mahler seria pues, com un caleidoscopio, que tiene mil tipos de colores y cada color se va transformando en otro según va girando y según va girando la música, según va... Y todo está en constante cambio. Un caleidoscopio total. Llavors ell va voler descriure d'alguna manera això, fer una cosmogonia, no? Explicar què és el que hi ha en el món.